la distància de la solapa del crab i fer-la interior. I llavors aquí forrar tot el que és la part del crab per dintre. I això, quan ho posaríem al llibre, No tocaria. faria... Ai, quin desastre, espera. Li trec això, Sí. que si no... És massa petit aquest paper, també massa petit. Sí, al no tindre tota la llargada, Sí. bueno, faríem el que és la solapa, vale? Plec, plegaríem i aquí continuaríem i faríem el mateix. Faríem fins aquí i després això donaria el temps cap a fora. I ara això, quan ho volguéssim posar al llibre, això representa que faria així i així. I quan nosaltres obriríem el llibre, I no tocaria. no tocaria, per aquí tenim paper barrera i per aquí tenim paper barrera. Ara, no sé si això us complica la vida, potser l'altra manera seria, penso que potser és